què puc obtenir d'un procés de coaching? Com és que una persona es decideix a fer un procés de coaching? Bé, les persones tenim un gran potencial que a vegades no estem desplegant i el coaching ens pot ajudar a treure la nostra millor versió. Hem d'entendre primer de tot que un procés de coaching segurament constarà de diverses sessions trobades amb el teu coach, en aquest cas seria entre client o coachee i coach, entre tu i jo, sí, programades cada cert temps, sí, unes trobades, i entre aquestes trobades hi haurà uns exercicis, unes activitats, uns compromisos a fer per part del coachee, per part del client, per anar avançant cap al seu repte o cap al seu objectiu. Primer de tot, entendre que les sessions són confidencials. Segona, que jo sóc el teu entrenador i l'entrenador t'acompanya a assolir les teves fites, és a dir, treu el millor de la persona entrenada. Tercer punt, que el coachee, el client, s'ha de presentar amb ment oberta, és a dir, a pensar en gran, pensant com has pensat fins ara, obtindràs els resultats que has obtingut fins ara. Per tant, pensa en gran, obre't a totes les possibilitats, perquè el que puguis pensar, el que puguis imaginar és susceptible de ser creat. Què farem durant el procés de coaching? Primer, formular l'objectiu. Si el tens, fantàstic, ja anem encaminats. Igual l'acabarem d'embolicar o d'adequar-lo a la teva situació, adequar-lo a la teva millor versió. I si no, trobarem aquest objectiu i el posarem. Seguidament, amb les sessions i amb el teu treball entre sessió i sessió, amb els teus compromisos que aniràs complint, farem el camí cap a l'objectiu, que probablement assoliràs l'objectiu. Has de calcular que la mitjana de sessions d'un procés de coaching podem dir que és unes 8 sessions. Pots estar alguna per sota, alguna per sobre. Sí? Però la gran majoria de persones, amb 8 sessions, estan situades allà on volen. I què passarà? Què passarà durant aquest procés de coaching? Passarà que possiblement aconsegueixis el teu objectiu, amb moltes possibilitats. Un gran percentatge de possibilitats assoliràs l'objectiu. Però sobretot, que de per si aconseguir l'objectiu ja és un gran èxit, sobretot hi haurà una transformació amb tu, una transformació com a persona. És a dir, per arribar a ser la persona mereixedora d'aquest objectiu, t'hauràs hagut de transformar com a persona. I aquesta transformació serà el teu gran canvi i el que t'haurà fet avançar realment. I, tercer punt, és que la ment et funcionarà amb molta més claretat. El saber enfocar-te en un objectiu i anar amb determinació cap a aquell objectiu fa que et transformis com a persona i fa que la teva ment funcioni amb molta més claretat, a part de, com hem dit, assolir l'objectiu.